Macondo! Ens trobem a Fuente Vaqueros, Granada, l'any 1898. Federico i Vicenta han tingut un fill, Federico del Sagrado Corazón de Jesús. Quin nom és maco. Va, com es diu de cognoms? Federico García Lorca. Wow! Stop bromes, Que aquest tio és famós, que l'he estudiat al col·le. Doncs sí, ve d'una família acomodada. El seu pare té terrenys i la mare és mestra de literatura. És ella qui li dona les ganes d'escriure, el Federico? Exactament. Federico, als 10 anys, escriu, toca el piano i dibuixa. Aquest nen sap fer més coses amb 10 anys que jo amb 15. Encara i això, ell no era de molt bones notes a l'escola. La mare li engresca per ser escriptor, però Què passa? No li agrada escriure? no vol ser escriptor, vol ser músic. Ostres! Aquesta no me l'esperava, Bueno, ell ho té més clar que alguns amics nostres, I tant, i tant. Es matricula a la universitat per estudiar filosofia, lletres i dret. Un nen de 10 anys a la universitat. És que els nens abans estaven fets d'una altra pasta. Home, no, per al carro. Estem parlant d'un Federico adolescent, ara té 16 anys. Ah, Però li diuen que a Granada no podrà arribar tan juny. el tio apunta alto, té l'ego pujat. A la primavera de 1919 es matricula a la residència de estudiantes a Madrid. Home, per allà va passar gent molt famosa. Doncs sí, va passar el de la llengua fora. Qui és aquest? Un paio cansat? Home, no. Albert Einstein Wow! es fa molt amic d'un tal Luis Buñuel. Que aquest contrasta molt amb en Federico. Sí, mentre el nostre protagonista era molt delicat, L'altre era un vividor. els dos amics queden per beure vi i parlar de poetes clàssics. Com els joves d'ara. Si els youtubers compten com a poetes. Es fan molt amics d'un paio molt raro a qui anomenen el pintor txecoslovaco. El pintor txecoslovaco? Aquest nom sona, qui és? Viu a Figueres i es diu Salvador Dalí. Doncs hi ha un pintor català que es diu igual. Estem parlant del mateix Dalí, però com que no parla mai, suposen que és estranger. S'ha d'estar molt callat per semblar txecoslovac, Per cert, sabies que els bigotis de Dalí eren falsos? Així se'ls podia tallar en una entrevista i tornar demà amb uns bigotis de nous. Catalunya és famosa per una església en construcció i un pintor amb bigoti postís. No tenia ni idea. Els més borbosos diuen que en Federico i Dalí van ser més que amics. Els dos artistes es van esmentar entre ells, Dalí a Lorca en l'Acadèmia Neocubista i Lorca Dalí en Oda a Salvador Dalí. Ara els tres artistes són amics inseparables. Tots tres són rics i viuen de conya. Poden disfrutar d'art i la literatura, sense preocupar-se de treballar. Ara Federico ha descobert la literatura i s'ha enganxat. És un jonqui de les lletres. En aquests anys escriu poemes i obres de teatre, 2 llibres de poemes i El maleficio de la mariposa. Segur que és molt divertida? És la història d'amor entre una papallona i una panerola. Què és això, un amic dels dinosaures? No, home, no. Una cucaratxa. Ah, Però l'obra no va ser un èxit. home, normal. Si és que es diu El maleficio de la mariposa i és una papallona i una panerola. En 4 anys és un dels autors més reconeguts del país. El 1927, no sé si et sona, es fa un acte per commemorar la mort de Góngora. Aquest sí que em sona. Allà s'ajunta el millor del millor
i sorgeix la generació del 27. Ah, sí, aquests em sonen mogollon. Els hem fet, a classe. Uf, i un fotimer de vegades. En Federico surt molt motivat i escriu tant com li dóna la mà. Ara ha conegut a un jove escultor del qual s'ha enamorat bojament. Aquí hi ha marro! Però la relació no acaba d'anar bé. La gent no acabava de veure molt bé això de l'homosexualitat. Bueno, és que encara no hi havia Dia de l'Orgull. No, sinó una canya al ben mig de la plaça i et penjaven del coll. Oculta la relació a tothom, fins i tot als seus amics. Els seus amics de l'alma també? Doncs sí. Federico, sempre que escriu poemes, els llegeix a la colla d'amics abans de publicar res. Un dia queden a fer un vi per parlar dels poemes que acabaran sent el llibre Romancero Gitano. Aquest el tenim a la Bíblia. Al cap d'una estona, Buñuel fa un cop a la taula i sense miraments li diu: «Això és una merda!» Un home amb molt tacte i molt sincer, aquest Buñuel. Potser tenia raó, perquè Dalí ho diu que són massa normals. Que en Dalí et digui que són massa normals tampoc em preocupa, perquè clar, què és normal per en Dalí? En Federico surt plorant. Però no fa cas als seus amics i a l'any 1928, apunteu, 1928, Romancero Gitano és publicat. Va ser un gran èxit. Li ha sortit bé la jugada. Lorca va de viatge a Nova York per canviar d'aires i ho fa a bord de l'RMS. No. De l'RMS olímpic, de la White Star Line. Especialistes en viatges transatlàntics i enfonsaments. La White Star Line va ser l'empresa del Titanic. Federico, no pugis! No pateixis, que arriba sa i estalvi. A Nova York viu un any i escriu un fotimer de poemes i després cap a Cuba. A fumar puros. Estarà a Cuba durant quasi 100 dies. Ostres. Finalment arriba a Espanya, on escriu obres de teatre com ara Bodas de Sangre, Yerma o La Casa de la Bernarda Alba. Totes comèdies, De llorar, però de reírse. Representa la tensió que hi havia a Espanya i totes les vivències dels seus viatges. Només Bodas de Sangre va ser publicada en vida de Federico. Això no ho sabia. Però li tallen el rotllo les bales de la Guerra Civil. Luis Buñuel li truca i li diu que ha de fotre el camp d'Espanya, que els rumors d'una guerra civil són cada vegada més grans. El Federico no fa cas. Federico, una mica tonto, no? El teu amic des de França et truca i no li fas cas? Ep, li arriba una altra trucada. Ja voy yo! Són les ambaixades de Colòmbia i Mèxic. Li ofereixen asil polític, però ell torna a rebutjar la idea. Federico, que t'acaba de trucar l'ambaixada de Colòmbia i Mèxic. No per si volies anar cap allà. I va, i diu que no. Si és que s'ha de ser tonto. Estava nerviós, posem-hi que estava nerviós. El dia 14 de juliol de 1936 decideix anar a la finca familiar de Granada perquè s'ensuma alguna cosa. Ja tocava! Però just abans de marxar
va donar-li un manuscrit al seu amic José Bergamín, on aquest manuscrit hi era l'obra més famosa del poeta. Poeta en Nueva York. Aquest em sona també. 3 dies després, Franco fa un aixecament, aquest ja sabem qui és. No ha habido en nuestra nación ninguna rebelión ni conato de traición contra la patria que no se fraguase en la sombra de las logias masónicas. I afusella a l'alcalde de Madrid, el cunyat del Federico. Ara comença a lligar cables, no? Fins que no et maten el cunyat, un senyor petit amb bigoti, no mous ni un pèl. Molt bé, Federico. Però segueix al país. És un tio molt optimista, aquest. Posem-hi que sí. Un dia uns militars s'apropen a la finca i li pregunten sobre el seu pensament polític. Ell diu, em sento catòlic, comunista, llibertari, anarquista, tradicionalista i monàrquic. Els militars segur que van sortir flipant. No sabien si era vermell o blaugrana. Ara en Federico se'n suma alguna cosa i va a casa de Luis Rosales a Granada. Granada està plena de Luises, I de poetes, sí. també. Però l'amic li diu que els seus germans són falangistes i que no podrà estar-se massa temps. Molt bé, Federico, molt bé. Bona opció. Anar a casa d'un falangistes. Bravo! Bravo, Federico! Bravo! Bueno, vinga, va, seguim. Piquen a la porta, de matinada. Són uns guàrdies civils. Li pregunten a en Luis Segur que de molt bones maneres. si s'amaga el Federico allà. El Luis s'acaba dient que sí. Pues apa que ha aguantat. T'imagines l'estampa? Els guàrdies buscant allà entre la roba, els armaris, i el Federico dins un armari. Ui, molt fred, molt fred. Ui, calent, fred, bueno, superfred. O amagat a l'armari dient no estoy, digo no está, digo no hay nadie. A Federico García Lorca se li acusa d'espiar pels russos, ser socialista i homosexual. Toma ja. Federico no era espia ni socialista. Només va estimar un home, però els guàrdies no rectifiquen els seus actes. A les 4 de la matinada del 18 d'agost de 1936... Si et saps la data exacta i l'hora exacta, no és res bo. un guàrdia fa sortir els 4 presoners. Els fan anar per un camí i repeteixen del que se'ls acusa. Tots estan condemnats a mort. 6 membres de la falange afusellen els presoners i ells mateixos fan la fosa on tiraran els cadàvers. Però es cansen i fan que altres presos acabin la tomba. Una feina tenien i els fa mandra d'acabar una tomba. Menudos dropos. El tirador va dir textualment que li va fotre 2 trets per homosexual. Encara avui no coneixem on descansa el cos de Federico García Lorca.